Señor López Tena. Gràcies, presidenta, per explicació de vot. No estem d'acord amb els pressupostos, no per el contingut concret, sinó simplement perquè el contingut és impossible de saber. Continuem aquí amb els pressupostos que tenen uns dibuixers en coloraines i només 4 pàgines de text, és a dir, 52 milions d'euros vol dir 13 milions d'euros per pàgina. No ha passat per cap comissió, no hi ha hagut període d'esmenes, no hi ha hagut absolutament res. I, a més, aquí s'encobreixen coses, com ara el fet que aquest Parlament està contractat amb vocals externs en lloc d'usar els propis lletrats i els lletrats de la Generalitat, o com ara que es contracta, com vostè sap perfectament, a la cunyada del Sufí, Jael Lizarte, com a assessora d'aquest Parlament. Com a conseqüència, votarem en contra d'aquests pressupostos que, si no fossin de Catalunya, sinó d'un altre país centroamericà, es diria que són d'una república bananera. Moltes gràcies.